Precisament d'aquesta llei n'ha parlat avui els empresaris de sales recreatives i de joc. Hi han estat totalment en contra perquè temen perdre clients, ja que diuen les empreses en xarxa seran legals si paguen impostos. Però un altre dels arguments que apunten és que serà un perill per als ludòpates, ja que la quantitat que s'aposta en una sala és molt inferior a la que es podrà apostar per internet. L'Estat en aquest moment necessita recaudar molt del bé. Si només amb un tipus de joc d'aquest tan per nosaltres fort, podrà fer-ho. És molt perillós, és molt perillós. És a dir, una visa que tingui un límit de 6.000 euros al mes, segur que una persona addicta a casa seva es vespre, els 6.000 euros li duraran 2 hores. Les fotografies són d'aquest hivern. El detingut, una persona que havia intentat robar a clients d'una sala de joc d'Esmolinar. El risc que corren els treballadors i assidus a aquest tipus de locals no són pocs. Es manegen molts doblers en metàl·lic i la majoria de robatoris que s'hi produeixen són amb violència. Des de la mort del propietari d'una sala recreativa a Madrid l'any 2008, els empresaris han començat a fer grans inversions en seguretat. I no només això, avui a Palma assisteixen a una jornada sobre com reaccionar davant d'un atracament o com evitar-lo. Des de la policia afirmen que el nombre de furts i robatoris a les sales de joc de Balears han davallat en els darrers anys. Tenemos todos los casos resueltos, excepto, lo hablaba dos, lo hablábamos el otro día, tenemos 2 casos resueltos, -2, desde el año 2008. Però com dèiem sempre, no podem baixar la guàrdia i hem d'estar molt al tanto d'incrementar, sobretot, la seguretat dels empleats, perquè un possible atracament, lo de menos és que s'enduguin els dobles. Lo important és la vida dels nostres treballadors. Només en aquest local del Passeig Marítim de Palma hi ha 11 càmeres de seguretat i 3 pantalles controlades des de l'interior de la barra del bar. Dins la caixa s'hi guarda la mínima quantitat de doblers i per qualsevol emergència es disposa d'un botó que permet donar avís a la policia.